Bona tarda, el plenari ordinari de la sessió d'avui. Han estat un plenari que sobretot eren mocions que s'han presentat al·lusives bé de cara al col·lectiu de dones, al col·lectiu agrari i també pel finançament local. En aquest cas s'ha llegit el manifest en contra de la violència de gènere i que per tant ho ha llegit, ha sigut una iniciativa diferent al que s'havia vingut venint fins ara, en la qual han llegit el manifest entre totes les regidores que estan aquí a l'Ajuntament. I el que diem sempre, que tant de bo no s'haguessin de llegir aquests manifestos perquè voldria dir que la situació està normalitzada, però no és així, malauradament. Igual que també la moció que s'ha presentat a continuació també de la mateixa àrea, que era tolerància zero en el que fa referència als assetjaments i bé, tot el que fa tot el que perjudica en aquest cas a les dones. Sí que des del grup d'Esquerra Republicana la política de dones que se porta des de la Conselleria d'Igualtat i Feminismes està treballant molt en diferents àmbits per a erradicar tot el tipus de violència, evidentment envers les dones, però també contra qualsevol altre col·lectiu. I clar, és una feina de pica pedra, és una molta feina de sensibilització que també des de l'àrea de benestar social s'està portant a terme ja, en diferents actuacions, xerrades, manifestos, etc. etc. Per tant, l'àrea de benestar social o de qualitat de vida és una de les pautes o una de les fites que té marcada en aquesta legislatura, com sobretot també en aquesta, però també va començar l'anterior, de visibilitzar la problemàtica que hi ha al col·lectiu feminista. També dic que també des de la mateixa regidoria, ja també des de fa tota una sèrie d'anys, ja es ve penjant una pancarta que respecta'm o fer punyetes. Que això vol dir que d'una manera o altra també estem conscienciant i sensibilitzant el municipi de el que ha de ser el comportament, tant sobretot de nois, envers les noies i d'homes envers les dones. Pel que fa després a la següent moció que s'ha presentat, és una moció presentada pel grup de Junts en la qual ens vam adherir tots els partits polítics representats aquí a l'Ajuntament sobre la problemàtica agrària vinculada als robatoris. Tal com hem dit aquí, des de l'Ajuntament ja s'ha fet unes reunions en pagesos, de la mateixa manera que també s'ha parlat en govern de la Generalitat per a que hi hagi més patrulles patrullant pel terme per a evitar robatoris com ha passat en alguna de les finques, tant a Roquetes com fora. En aquest cas, Mossos d'Esquadra sí que van patrullant durant almenys, jo els he pogut veure en caps de setmana pel terme, però també entre setmana també hi van. Igual que la policia local, quan pot i són prou efectius, també ho fan, encara que la competència sigui de Mossos d'Esquadra. Està clar que el tema dels robatoris és un problema més afegit al que és la crisi del sector agrari i que des del grup d'Esquerra Republicana i sobretot des de la Regidoria d'Agricultura tenim molt clar que l'Ajuntament ha de ser l'altaveu del sector de cara a les altres administracions i que pugui ser també un ajuntament en una àrea reivindicativa perquè prou li fa falta al sector davant de tot el que suposa a nivell econòmic, a nivell administratiu i també a nivell de robatoris. Per últim, una altra de les mocions presentades, en aquest cas pel grup d'Esquerra, és l'actualització de la nova llei de finançament local, en la qual també ja ho venim reivindicant des de fa una sèrie d'anys, que no pot ser que no s'hagi revisat la llei de finançament local des dels anys 80. Estem al 2023 i, per tant, estem patint encara les conseqüències d'una llei no actualitzada i que a partir del 2008 ens va suposar encara una restricció econòmica molt greu respecte a l'infrafinançament que tenim els ajuntaments. A partir del que va ser la LRSAL, que no està derogada, malgrat que no estigui en vigència, no està derogada. Això vol dir que el qui vulgui des de Madrid la pot tornar a tirar endavant.
els plans d'estabilitzacions econòmiques, que prou feina va suposar i prou suors va representar per als nivells tècnics de l'Ajuntament, per a la regidora d'Hisenda i també, en aquest cas, per a la resta de regidors de govern que ho patíem. I el que reclamem és que s'actualitzin d'una vegada la llei de finançament local, que ens trobéssim uns ajuts econòmics adequats a la població que som i sobretot a les necessitats que tenim i que se pugui passar d'este 1.700.000 euros que tenim d'inversions de l'Estat anual, perquè clar, el pressupost de l'Ajuntament de Roquetes són 7.400.000 sobre una població de 8.300 habitants, doncs això no arriba ni a uns pràcticament entre 800 i 900 euros d'inversió real per a cada ciutadà, i encara que vam dir que el 80%, entre el 70 i 80, són finalistes, vull dir que només ens quedem un 30%, vull dir que tela com estem. No és el mateix que passa en altres administracions com la de l'Estat, que té tots els diners que vol, com també aquelles administracions que depenen de l'Estat, com pugui ser les diputacions, que tampoc mai hagin dit queixar-se de que tinguin infrafinançament. En canvi, els ajuntaments, i ja no dic Generalitat de Catalunya, que malgrat que aquí s'ha dit que la Generalitat, això del dèficit fiscal s'hauria de mirar segons quin partit ho hagi dit aquí, sí que s'ha mirat, sí que se sap i sí que estan publicades, en aquest cas a Madrid, però les van amagar un calaix perquè allò era esborronant. O tal com va dir el ministre Rodrigo Rato, diu, si publicàvem les balances fiscals, Espanya se va al garete. Què vol dir això? A Catalunya estem pagant ara, en l'actualitat, per estudis econòmics que hi ha al voltant de 20.000 milions d'euros que no tornen. Alemanya està contribuint a la Unió Europea en 83 milions d'habitants, aproximadament en la mateixa quantitat. Catalunya només té 8 milions de persones. O sigui, que s'imagini la gent el que representa d'espoli fiscal que estem patint els catalans pel simple fet de ser catalans, pel simple fet de produir. Clar, llavors us diuen, no, és que Generalitat no invertís. Com ha d'invertir Generalitat si no té diners per recursos propis per a tirar endavant les polítiques de Catalunya? Encara sort, encara no ens envien 143.000 euros l'Ajuntament de Roquetes, però és que no pot fer més, no pot fer més perquè els recursos van sangrats de cara a Madrid i no tornen, estos 20.000 no tornen. O sigui que per tant tenim un problema greu de llei de finançament local i ja no dic de Generalitat. Per tant, aquells que estiguin a Madrid i que per tant són els qui han de posar el cascabell al gat, d'una vegada per totes, que ho intenten arreglar. Ja sabem que aquell que reparteix sempre és el que es queda la major part. Això sempre ha passat. Allò que de la banca sempre gana. Però esperem i desitgem que, com a mínim, alguna cosa es pugui tocar per a poder sobreviure. Res més, gràcies.